Top of the Life. Coreografía de una canción. Té una part A, una part B i dos taps. Començarem per la part A. 32 temps. Farem amb el peu dret un rock a la dreta, recolzant el pes amb el dret, i ens esperem un temps. I tornem el pes a l'esquerra i ens esperem un temps. O sigui, serà 1, 2, 3, 4, creeping a la dreta, pas per darrere, pas, hook. El mateix començant a l'esquerra, esquerra, temps, dreta, temps, bind a l'esquerra, pas per darrere, pas, scuff. Ja estem amb el peu dret, creuem, enrere, obrim, scuff. Ja estem amb l'esquerra, girem mitja volta, creuem, girem, girem, hook. Aquí farem una volta sencera, pas amb el dret, hook, pas amb l'esquerra, stomp up amb el dret, rock enrere, tornem el pes, stomp, un temps. En l'altra paret, dreta, 1, 2, esquerra, 3, 4, el bany, 6, 7, scap, esquerra, temps, dreta, temps, esquerra, 2, 3, scap, jazz box, 2, 3, scap, jazz box, 2, girem, hook, girem, stomp up, rock, step, stomp, un temps. Comptant els temps, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hold, 8. La part A la farem 4 vegades i després vindrà un tac. La quarta seria allà, dreta, esquerra, bany, 6, 7, 8, esquerra, dret, el bany, 6, 7, scuff, jazz box, scuff, jazz box, girem, hook, pas, rock, step, stop, temps. Aquí vindrà el tac 1. El tac ho farem amb el peu dret, un stop, i obrim, swivel, punta, taló, punta. Tanquem endins, punta, taló, i amb els dos peus, puntes, talons. Ara amb l'esquerra, obrim enfora, punta, taló, punta, tanquem, punta, taló, punta, i els talons, a terra, les puntes a dalt i a baix. O sigui, serà 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Detall del tac 1. Amb el peu dret, stop, obrim, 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 tanquem punta, taló, dues puntes, dos talons. Amb l'esquerra, obrim punta, taló, punta, tanquem punta, taló, punta, talons amunt i abaixem. I comptant els temps serà 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Serà sempre mirant a les 12. La part B també tindrà 32 temps. Començarem fent 4 talons, però girant 3 quarts de volta. Farem taló dret, un quart, taló esquerre, un quart, taló dret, un quart, taló esquerre, al lloc. Dos passos endavant, dret i esquerra, però quan fem això hem de girar la cara un quart de volta a l'esquerra. I aquí, hold, hold, dos cops. Dos talons avançant una mica. Taló, abaixem, taló, abaixem. I anant enrere, un escut sobre el peu esquerre, o sigui, rossant amb el peu esquerre i com una puntada del peu dret enrere. Un, dos, escut amb el dret enrere, com si fos una puntada del peu enrere, escut, pas. Girant a l'esquerra hem de fer dos rocs enrere. Rock, step, rock, step. I aquí farem puntada de peu amb el dret, amb un quart, kick amb l'esquerra, abaixem, stomp up, kick amb el dret, un quart, kick amb l'esquerra, abaixem, stomp. Aquí s'acaba la B i la tornaríem a començar. La part B allà darrere, talons. Taló, un quart, taló, un quart, taló, un quart, taló, un quart.
pas, pas, miro, temps, temps, taló, abaixem, taló, abaixem, enrere, pas, enrere, pas, rock, step, kick, kick, pas, stone up, kick, kick, pas, stone up. Comptant els temps, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. El segon tac tindrà 8 temps. Serà després de les fes, començarem aquí davant i farem un quart, escaf, un quart, clap, escaf, un quart, escaf, un quart, escaf. Això serà 8 temps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I quan acabem la cançó aquí afegirem un stop més i s'acaba la música. Top of the life.